me'l vaig revisar ahir, el pla d'empresa, i bé, t'he fet unes anotacions. Abans d'enviar-lo, crec que s'ha de polir algun dels punts. Des del servei el que fem és acompanyar les persones emprenedores perquè puguin posar en marxa els seus projectes empresarials, des de la idea de negoci fins al tràmit de constitució. Llavors, un cop posem en marxa el projecte, el que fem és acompanyar-los en la seva consolidació. Llavors, treballem àmbits com l'estratègia, el màrqueting, el finançament, digitalització o projectes més específics com poden ser la internacionalització. Mi nombre es Juan Cano, tengo 32 años, soy soldador de acero inoxidable. Desde que mi padre me enseñó el oficio, que se ha dedicado toda la vida a ello, y desde hace 9 meses fundé mi marca, que es Acorinox Barcelona, y me dedico a la fabricación de parrillas en acero inoxidable, tanto para empresas como para particulares. Tanto éxito la empresa que estoy en contacto ahora mismo con el Consejo Comarcal para todo el tema de exportación y demás, para hacerlo todo correctamente. Soc la Keti, tinc 61 anys i bueno, a partir de la pandèmia, el 2022, vaig fer un curs de florista aquí a Vilassar i volia muntar la meva floristeria. I bueno, el problema que era és el tema econòmic, llavors em vaig dirigir al Consell Comarcal del Maresme, que allà em van assessorar, em van fer un estudi de mercat i un pla d'empresa. I gràcies a ells pues, he pogut obrir la meva floristeria.